A Torre Solinou els carrers estan preparats, asfaltats i pintats. També hi ha l'enllumenat públic, però les parcel·les són buides. La gran majoria, un 70%, són propietat de dos grans promotors. Hi ha dos de majoritaris que van estar d'acord a sort de fer esplai parcial, però després un d'aquests propietaris majoritari no li va semblar bé el repartiment de costos i el repartiment de parcel·les que hi havia, i ho ha impugnat i ho ha duit en els tribunals. L'Ajuntament d'Alaió, en un ple extraordinari, ha aprovat ara revisar l'acord que data del 2010. Donarà audiència a totes les parts, es faran els oportuns informes i s'enviarà al Consell Consultiu de les Illes Balears, que hauria de dictaminar com es resol la situació. Podria haver algun propietari que pogués demanar una llicència provisional per començar les obres. El que passa és que està clar que de forma paral·lela això causa inseguretat que una part dels propietaris o un propietari pogués dur aquest tema en els jutjats. No? Segons l'Ajuntament de l'Alaió, l'ampliació de Torre Solí té quasi 688.000 metres quadrats i capacitat per albergar fins a 397 xalets i un hotel. Tot i que la infraestructura estigui engestida, la situació està encallada i s'haurà d'esperar el que digui el Consell Consultiu.